dies. No sé què creus per fer-me seguir així. Què et penses que ets si les teves idees han de ser les primeres? Què et creus que aparentes si venim del mateix lloc? Si al llarg del temps te n'hauries d'haver adonat que en el fons, en els ulls del món, no ets res, no ets un privilegiat. Que si mires enrere i veus tot el que has fet, veuràs que les coses no surten perquè les hagis planejat. Tot és sort, no hi ha res que estigui al teu costat. On penses que vas? Sé que tornaràs. Vas oblidar que no estàs sol, que davant teu hi ha un món, una gent, uns amics que també fan la seva. Potser no som com tu. També es vol escoltar abans de predicar. Bo és que tu em demostris el que realment saps fer, sí, sí, sí. Però per això mai seràs profeta o Déu, perquè quan donis esquena, llavors seràs un altre i et trobaràs tot sol. Ningú vindrà, potser no val la pena si al final, després de tot, el teu premi és el mateix de tots. Potser sí que ara et trobes bé, però no per sempre, saps saber per què ho has de disfrutar. Si estàs massa marcat, qui ets tu per jutjar el que fan els altres? No sé què creus per fer-te seguir així.